Des del nostre grup, la candidatura d'Unitat Popular, creiem que avui és un dia molt important per a la ciutat de Banyoles. Tenim sobre la taula la modificació del Pla General, concretament el tema de Sota Monestir, on els valors històrics, socials, ambientals, paisatgístics i productius d'aquesta zona són evidents i reconeguts en documents com el que ja hem esmentat, el Pla Director del Pla de l'Estany, el Pla Territorial de les Comarques Gironines i el Catàleg de Paisatge de les Comarques Gironines. Els puc ben assegurar que a moltes ciutats els agradaria tenir el que nosaltres tenim. Sota Monestir ha sobreviscut a diversos intents d'urbanització per part de diversos ajuntaments, de diversos colors polítics. L'anterior govern, el que els va precedir, tenia un projecte catastròfic pel Sota Monestir i, per cert, es va aturar. És cert que vostès l'han millorat i és veritat que presenten un projecte que abans de la febre constructora hagués estat prou aplaudit. Però no entenen que han arribat tard, que ara ja no hi ha prou en construir ordenadament. Ara cal tenir una visió més àmplia per arreglar els nyaps que ens han deixat des de fa anys, per facilitar l'accés als habitatges buits que ja tenim, per conservar i potenciar els horts que estan fent a molts altres llocs. Un cas és l'Ajuntament mateix de Convergència i Unió a Sant Cugat del Vallès, que aposta per un altre tipus de mobilitat, que no prioritzi el cotxe privat, amb una sèrie de propostes molt agosarades. En definitiva, es tracta de treballar per un altre model de ciutat. El projecte que ens porteu avui contempla l'actual, el que estarem a punt d'aprovar, 659 habitatges. L'anterior, el que era el Pla General del 84, en contemplava 594. I la proposta inicial que es va presentar a el que era a les sessions informatives del Teatre Municipal i de l'Auditori en contemplava 700. És a dir, que fem un augment de 56 habitatges. 34.000 metres quadrats de zona industrial, perquè han reduït la zona industrial i ampliat la residencial. Intentarem exposar breument perquè no podem estar d'acord amb aquest projecte. La raó principal i de la qual se'n deriven les altres és que partim d'un plantejament molt diferent de model de ciutat i relació amb la ciutadania. L'equip de govern continua amb el discurs creixent, urbanístic, igual a creixement econòmic. Nosaltres busquem solucions a aquest model, perquè ens ha portat a on ens ha portat, que tots sabem on ens ha portat aquests models, i continuem. I per què en aquestes altures se'ns fa estrany que encara es plantegi com un model sostenible i respectuós amb l'entorn? D'altra banda, també continuem mantenint la relació paternalista del polític cap a la ciutadania, que nosaltres intentem trencar. La ciutadania ha de ser responsable, s'ha d'implicar i ha de poder decidir quina mena de ciutat vol viure. I el polític ha d'incentivar i motivar aquesta participació. Dues sessions en diuen participatives, però que són informatives, i la desaparició de la tercera, que el senyor Miquel Vilanova havia dit que es faria. I ens sap greu dir que la posterior a una aprovació inicial no pot comptar com una sessió participativa. No són el que entenem per procés participatiu des del nostre grup. En tot cas, amb el temps que hem tingut per mirar-nos, el projecte discrepem amb els següents punts i veureu que en molts casos són degudes a visions diferents. A la introducció de la memòria informativa es parla de buit urbà. Aquest terme urbanístic creiem que és un error de formulació, perquè pensar que un espai és buit urbà incita a omplir-lo de carrers i edificis. Sota Monestir no és un buit urbà, és un ple, un espai ple de valors per a la ciutat, agrícoles, ambientals, socials, històrics i paisatgístics, i alhora que es pot crear un model productiu agrícola. Per tant, la primera contra... totalment antagònic, és a dir, per un costat diguem que és buit i nosaltres ho veiem tot ple de colors. Avui, abans de venir aquí, he passat per l'hort dels meus pares i els convidaré que s'emportin verdures perquè puguin veure que té color i que té vida, perquè hi ha terra, hi ha aigua, hi ha arbres, no és buit, hi ha vida, hi ha vida. En l'objecte de modificació, continuem perquè anem desglossant el seu projecte, en l'objecte de modificació justifiquem la necessitat de tirar endavant aquest planejament, perquè ja fa 30 anys de l'aprovació del Pla General, tal com hem comentat. I com que les necessitats han canviat, cal fixar nous paràmetres d'ordenació,
Exacte. Per això mateix se suposa que s'hauria d'iniciar el nou POM, per tal de saber com ho volem anar, com on volem anar com a ciutat. Perquè si és veritat que amb la crisi i tot plegat, com es diu, no es començarà a edificar fins d'aquí molts anys. Molts anys. Per què? Perquè cal que planificar empreses. Aquest espai sense tenir en compte la resta. No es pot ordenar de manera eficient una peça de tal magnitud i importància com aquesta sense una visió global de la ciutat. Avui ja ha sortit aquí la mancança de la visió global de la ciutat. Com distribuïm els espais lliures del municipi perquè tots els barris tinguin espais verds, propers? Quan i quin espai podem destinar a nova construcció sense perdre patrimoni de valors? Quines zones necessitem a indústries o tallers compatibles amb les àrees residencials? Una vegada detectades les necessitats del municipi, en global, es pot ordenar una zona en particular, però mai a l'inversa. Si ho fem al revés, les possibilitats d'equivocació es multipliquen. Dit tot això, no podem estar d'acord amb la proposta d'ordenació que es fa, ja que ens falten punts importants de memòria. Pel que fa a la classificació del sòl, ens segueix sorprenent la tipologia de cases adossades a morts privats, tal i com també hem vist a les fotografies. No ens enganyin, tothom sap que els jardins privats de les cases dels propietaris hi faran el que vulguin, perquè no entrareu a dictaminar què pot fer o deixar de fer un particular al seu jardí. Això és un invent per mostrar-nos un espai verd, amors, davant del monestir, quan la realitat serà un espai amb jardins privats, ballats, amb piscina, portland, gespa i el que faci falta. En lloc d'aquest pla es justifica la necessitat d'encabir 650 noves llars a partir d'una previsió real de creixement de població. És el que esmentava el senyor Jordi Bosch Barraca amb el sistema aquest que tenim pervers. A més, parlant amb una sèrie de propietaris, de persones afectades que tenen parcel·les, amb reunions d'aquestes que vosaltres comentàveu, amb propietaris de 4-5 propietaris, en una reunió, doncs, un important constructor de la nostra ciutat, que també com a persona afectada, doncs, perquè té bé del seu apai, la seva part, al sortir de la reunió els va oferir comprar-ho a tot. Us ho dic per si estan assabentats. Que no hi hauria problema. Per sort, les persones que se'ls va proposar, tots van renunciar. I el constructor diguent que hi havia un grup financer, mobiliari alemany, disposat a comprar-ho tot. Això és cert. Això és cert. Vull dir que encara estem en perill. Per tant, desclassifiquem-ho, mirem-ho bé, perquè estem construint la ciutat del segle XXI. La candidatura d'Unitat Popular a la CUP serà negatiu. Bona nit. Prego silenci. Prego silenci, gràcies, senyor Masó. Bé. Li prometo que els gaudiré. Per tant, li dono les gràcies. Bueno, m'he quedat amb el que ha dit al començament que hem millorat el projecte, com a mínim és la falaca que hem sentit aquesta nit, tot i que diu que hem arribat tard. Potser sí. No és un intent d'urbanització, precisament és un intent d'ordenació, és un intent de desurbanització d'una part. És un intent de desurbanització d'una part. És a dir, torno a repetir, si agafem el pla general actual i agafem aquesta proposta, potser és poc ambiciós des del seu punt de vista, perquè ja ha dit vostè que partim de criteris molt divergents, és veritat, la política que fan vostès i la política que fem nosaltres és absolutament diferent i diversa, les dues són respectables, al meu entendre, i molt diverses. Ara bé, si amb alguna cosa coincidim, és que tant la proposta com el que farien vostès va cap allà mateix. A diferents nivells, potser sí. Que vostès ho deixarien tot en bors,
És cert, nosaltres en deixem només 25.000 metres. Segurament és poca cosa i és poc ambiciós per a vostè. Però si es van a veure els 25.000 metres que són, veurà que no són tan poca cosa a nivell d'hores. A nivell de patrimoni, escoltin, entre el que diu el Pla General actual i el que es proposa amb aquesta modificació, hi ha bastant de canvi. Hi ha bastant de canvi, perquè una modificació de Pla General, una modificació de Pla General que té, doncs, rang legal, obliga a qui volgués urbanitzar, a qui volgués construir o a qui volgués reordenar aquella zona. Per tant, si fem una modificació puntual en la qual incorporem criteris ambientals, en la qual obliguem a mantenir tota la riera Canaleta, que en aquest moment no hi és, que obliguem a mantenir tot el traçat de recs, que en aquest moment no hi és, és a dir, és evident que estem buscant la salvaguarda del patrimoni existent en el sota monestir. Ara bé, els dos models són molt antagònics. Vostè proposa desclassificar tot el sota monestir, és a dir, desclassificar 25 hectàrees rodejades de sòl urbà i que són 25 hectàrees urbanitzables. Potser és una bona idea. Ara, nosaltres no ho farem, potser ho faran vostès quan governin. Potser ho faran vostès quan governin. De moment, nosaltres no hem arribat tan lluny, no som tan ambiciosos. Nosaltres no pretenim un Banyoles perfecte, no pretenim un Banyoles perfecte, pretenim un Banyoles una mica millor. Vostè diu que hem millorat. Nosaltres el pretenim una mica millor. Prego silenci, sisplau. Encara sóc l'alcalde democràticament elegit. Perdoni, em toca a mi posar ordre a la sessió, si m'ho permeten. I per tant els hi prego que el mateix respecte l'han de tenir per als 17 regidors i regidores que hi ha en aquest plenari. Continuï. Malgrat partir, doncs, de visions que són absolutament diferents, que això està clar, és indiscutible, jo li recordaré quan ha parlat vostè d'anteriors propostes que s'havien fet en el sota monestir i que potser moltes de les persones que estan aquí no recorden, com l'ERE, el famós ERE que va proposar la Generalitat, li recordo que va ser aquest govern que va aturar aquest desenvolupament urbanístic bestial que es feia a tot vol de la riera del camí de Vilabenut. És a dir, allò sí que era un desenvolupament urbanístic desmesurat, amb pisos, amb edificis de més de 100 metres de llarg, planta baixa i 5, planta baixa i 6. És a dir, aquest govern, doncs, aquesta iniciativa la va aturar. Vostè em parla del manteniment de les zones industrials. Jo potser no en diria zones industrials, però a Banyoles hi ha d'haver-hi zones d'activitats. El Pla General és un document que requereix d'una complexitat i d'una dedicació amb diferents fronts oberts, i quan obres la caixa del Pla General acabes dedicant-te parcialment en els diferents sectors del Pla General. Acabes fent-ho, vulguis o no vulguis. Perquè quan, si tractéssim el sota monestir a dintre del Pla General, acabaries paralitzant tot el Pla General i intentant resoldre aquest aspecte en concret abans de desenvolupar l'altre. Han anat sortint les respostes que ha fet el senyor Miquel Vilanova. Havia sortit anteriorment, doncs, que poder ha narrat amb diverses fórmules tot aquest procés. També ha comentat que poder moltes coses tenim raó. Doncs per què no ho desclassifiquem? Per què no ho parem i tranquil·lament? Hem comentat que això actualment és fer volar coloms, que no sabrem com evoluciona la societat, que es mou constantment. Doncs parem-ho i ho analitzem quan toqui. Si hi ha necessitat, ho deixem parat i ho analitzem quan toqui. Perquè realment és necessari, o hi ha alguns interessos, de posar sota monestir 609 habitatges quan n'hi ha 1.500 buits a la ciutat de Banyoles. Si no tenim cap mena de pressió, doncs ja ho analitzarem quan toqui si ha de créixer la ciutat. Però ara per ara, la part de l'NP4, que és la zona més conservada, la desclassifiquem, intentem de protegir el màxim possible la resta de la zona, que no sigui urbanitzable. Senyor alcalde, sí, senyor Masó. Miri, a Banyoles, amb la història de Banyoles, i si es passegem per la ciutat, ha passat moltes vegades de que deixem-ho aparcat per quan toqui i després s'ha edificat com els pisos de la Caixa o s'ha fet l'edificació intensiva que s'ha fet moltes vegades quan no tenies els documents de planejament adequats pel moment, perquè es havia deixat per quan toqui. L'única cosa que proposem aquí és, a dintre del que ja tenim ordenat en el sota monestir, és
posar-hi una sèrie de mesures i normes, normes de funcionament que ens permetin que si mai això s'ha d'edificar, tinguem com a mínim preservat allò que volem preservar, és a dir, una zona d'horts, el patrimoni, els recs, etc, etc. És veritat que nosaltres no estem impedint ni estem desclassificant, però ja li dic, jo li dic directament, en aquest equip de govern en aquest moment no té cap intenció de fer-ho. No té cap intenció de fer-ho, de deixar-ho com a rústic. Ara bé, també li diré una cosa, vostè parla de 600 habitatges aquí. Actualment no es construiran pas, s'està fent planejament a 25 anys. Si d'aquí 25 anys resulta que aquests habitatges no són necessaris i això ha de ser un parc urbà, doncs es canvia, però en aquest moment... Jo només afegiria una petita qüestió. Precisament quan no hi ha pressió urbanística, perquè jo crec que no n'hi ha ni una, en aquests moments segur que no n'hi ha ni una, és quan s'ha de fer precisament amb la tranquil·litat el planejament. Planejament que no vol dir desenvolupament, com bé ha explicat el senyor Vilanova, i per tant el que estem fent aquí és planejant i no desenvolupant, i ni pensant que es desenvoluparà això demà. Però més en un altre àmbit, si no som capaços de fer aquest planejament d'aquest àmbit, tampoc serem capaços de fer el pla general. Perquè precisament, si fem el pla general, com vostè ha dit, i en el pla general forçosament hem d'abordar aquest tema, que nosaltres hem optat per fer-ho d'una altra manera. Primer abordar aquest tema per incorporar-lo al pla general, i aquest és un model en el qual no ens posarem d'acord, però que són perfectament legítims els dos, si ens trobaríem el mateix problema en el pla general.